42 dies després de que saltara la notícia, continuem esperant a que Fran López López dimitisca. I per això ens trobem avui així. Avui no es tracta d'un ple contra el ciutadà Fran López ni contra el PSOE, sinó contra l'alcalde que s'ha vacunat de manera irresponsable. Estem segurs que Fran López també demanaria la dimissió a qualsevol persona d'altre partit que haguera fet el mateix que ell. L'alcalde, des del 15 de gener, s'ha amagat i s'ha inventat excuses, com el passat ple ordinari, per evitar donar explicacions al veïnat del poble. Estranya un poc que una figura abonada a les intervencions públiques diàries en xarxes socials, representant d'un govern transparent, hagi optat per silenci. Si no arriba a ser per la premsa, no ens haguérem assabentat. La seva vacunació és irresponsable. Una persona de 29 anys que no pertany a cap grup de risc ni de vacunació no s'ha de vacunar. Com a càrrec polític no ha respectat els protocols sanitaris ni de la pròpia residència. Tot és una mostra evident d'abús del seu càrrec, de falta de responsabilitat i zero respecte a la normativa vigent. Ha pervertit l'exemplaritat i els valors bàsics d'un representant polític, més encara ostentant la màxima autoritat municipal. Ha oblidat la vocació del servei públic per motivacions estrictament personals. Sálvese quien pueda. Li refresquen la memòria, l'alcalde serveix a l'interès del poble de Rafelbunyol i no al revés. Ens trobem en un mal moment per a que la ciutadania desconfie de les institucions públiques. És injust que per culpa d'uns quants assenyali a tota la classe política. Les seues paraules són pautes corruptes, com abús del poder i aprofitament il·legítim. La seva vacunació el fa posar-se al grup dels cacics insolidaris, que només pensen en ells oblidant a les persones de major risc. Una actitud que va contra les centenars de persones que es dediquen dia a dia a preservar i millorar la vida de les persones. El dia 31 de desembre va comparèixer en un directe a Facebook per explicar les noves mesures que havia decretat per a la primera quincena de gener. Com que ha estat amagat estos temps, volem rescatar alguns missatges de la seva compareixença. En primer lloc, demanava corresponsabilitat en el compliment estricte de les normes. Insistia en que són normes per la teua salut, per la teua vida, per a revertir la incidència acumulada. I per últim, per a tancar el seu directe, te demane que complisques estrictament les normes, que coneixes de memòria, te demane que els cuides, a qui vols, que ens cuidem, que siguem responsables, que tinguem trellat, que tinguem sentit comú. Estos són uns Nadals diferents. No és una tarda vieja de festa ni una noche vieja de fiesta. És un moment crític, preocupant de la nostra vida, per a la salut dels nostres éssers estimats. Cuidem-se com a poble, cuidem-nos. Totes aquestes declaracions les feia quan ja s'havia vacunat de manera irresponsable, quan s'havia saltat tots els protocols i les normes, que havia anteposat els seus interessos als de la població de risc. Que quede ben clar, així no han sobrat vacunes, tot al contrari, així falten vacunes per a tota la població. Senyor alcalde, recorda quina era la situació el 31 de desembre? Teníem una incidència acumulada de 778 casos i 69 positius en els últims 14 dies. Sap com estàvem un mes després, el 31 de gener, amb 114 casos els últims 14 dies i una incidència acumulada de 1.275. Per tant, quina era la seva prioritat quan es va vacunar? Pensava en l'augment incontrolat de casos a Rafelbunyol? Mostrava vostè responsabilitat en el compliment de les normes i preocupació per cuidar dels demés quan va accedir a la residència a dret per a llum dels flaixos dels periodistes? En quin forat va soterrar la responsabilitat i l'empatia cap a les persones de major risc per edat, estat clínic o professió quan va acceptar rebre la vacuna? Repetim, a vostè no li tremolaria la veu per a demanar la dimissió si estiguem parlant d'una regidora o regidor d'un partit distint del PSOE? Gràcies al seu egoisme, Rafelbunyol figura com un dels punts negres al mapa de la vergonya. Una situació injusta per al nostre municipi i per a les persones que feren possible que Rafelbunyol foren perceptors de la vacuna el primer dia de la campanya. La vacunació del tio Batiste i la resta d'usuaris i treballadors de la residència es feu gràcies al bon treball de la plantilla de Remarasa, un treball que ha quedat deslluït i oblidat per la seva mala fe i incapacitat manifesta. Alcalde, dimitisca si realment té un mínim de respecte al càrrec que ostenta, al veïnat de Rafelbunyol i fins i tot al treball digne i desinteressat dels servidors públics. Gràcies. Gràcies per donar la paraula. A veure, per on comencem? Després d'aquesta actuació. Nosaltres lamentem en primer lloc les agressions que hagin pogut patir, vostè o la seva família. Les mostres agressives o violentes no estan bé i s'han de rebutjar, però no busque culpables fora, no busque tirar balons a l'aire i que s'arreplegui algú.
Vostè és el màxim responsable inclús de generar aquest patiment propi, familiar i de tot el seu voltant. Vostè és l'únic que ha generat aquesta situació i l'únic que la podria haver primer evitat i després haver tallat en sec dimitint. Per tant, no busque culpables fora quan vostè és el màxim culpable. I després, aquesta actuació, aquesta intervenció seva és digna d'estudi. La veritat és que no hi ha una major mentida que una mitja veritat. No hi ha una afirmació o una actuació més creïble que aquella que és falsa i té unes gotetes de realitat. Vull dir, vostè està demostrant ser un especialista i avui és una gran mostra de com agafa, reparteix culpes per ahir, canvia fets, es maquilla, mentís. Vull dir, és una actuació increïble. Increïble. De fet, li vull recordar que en el ple de novembre de 2020, on vam signar el document d'adhesió personal al Codi de Bon Govern, fer recollir gràficament amb una foto de cadascú a sa casa mostrant el document signat per a la ja tradicional nota de premsa diària del que seria la seva actuació habitual com a alcalde, senyor Fran López, varem subscriure aquest govern i aquesta oposició a aquest codi. I li volem recordar el que és l'article número 17, que es diu Interès general i imparcialitat, que en el seu primer punt diu que les persones subjectes al codi evitaran l'ús o abús del càrrec per a obtenir cap avantatge o benefici. En especial, els privilegis informatius, reguladors i aquells que puguen generar-se com a conseqüència de l'exercici del seu mandat o que estiguin associats a aquest. I en el segon punt, li diu aquest article que les decisions preses per les persones subjectes a aquest codi s'adoptaran atenent a l'interès general, amb objectivitat cap a les persones i imparcialitat i neutralitat respecte als interessos privats afectats, motivant les seues decisions en el cas d'actuacions discrecionals. No podran afectar aquest principi consideracions personals, familiars, partidistes, corporatives, clientelars, d'amistat o qualsevol altres de naturalesa privada, personal o aliena al recte exercici de les seues funcions. Pareix que la seva adhesió personal al Codi de Bon Govern fou una acció publicitària més, un quedar bé com tants que hi trobem al seu historial. És evident que ha transgredit el Codi al que ens referim i per aquest motiu ens preguntem com és capaç de mantenir-nos governant? Senyor López, es fiaria d'un polític que ha infringit els principis de bon govern, transparència i ètica com ha fet vostè? Nosaltres, com a oposició, el que estem jutjant i el que estem criticant i exigint responsabilitats és sobre la seva actuació com a càrrec polític. I això vostè ho entén a la primera. I per aquest sentit, ja fa molt temps que no hauria d'estar en aquesta cadira. La ciutadania no es conformarà, malgrat imite altre personatge corrupte, repetint allò de «Lo siento, m'he equivocado, no volverà a passar». En política, primer es demana perdó i després es dimiteix. Tot és política, també les nostres decisions, especialment si eres alcalde i si les seues contradiccions com a alcalde afecten a la legitimitat de la institució a la qual representa, estem ben fotuts. I això és una poca vergonya. Quin exemple se li està donant a la gent jove del poble? Quins valors està demostrant? Que es poden colar en la fila del supermercat? Per favor, Fran, passa per l'altra caixa i dimiteix. Per últim, a l'anterior ple no parava de repetir que els informes que s'han obert parlaran per si soles. No volíem entrar a comentar el sainet sobre l'informe que vostè sabia que anava a ser publicat i el qual ha tret en la seva intervenció. Un informe que no té cap validesa, que ha suposat la destitució i renúncia al càrrec d'una persona important de conselleria. No val aquest informe. Aleshores, volem reflexionar al voltant d'això. Si qualsevol informe manifesta que actua malament, vostè dimitirà? Dimitirà si la Conselleria de Sanitat Pública certifica que és culpable de saltar-se els protocols? Dimitirà si la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives certifica que es va saltar tots els protocols a l'estar dins de la residència? Si es tractara d'algú pertanyent al partit, demanaria la dimissió immediata. Vostè hauria sigut igual o més dur que tots nosaltres. Per tant, senyor alcalde, responga a totes les qüestions que li plantegem, reflexione i assumisca. O sigui, siga madur. Vostè no hauria d'estar ahí. I si fos una persona adulta i responsable, ja ho hauria publicat, ho hauria assumit. Dimitisca i estalvia a la gent tants dies de malestar i de vergonya
continuem al mapa de vergonya. I això no és just per a aquest poble. Més val tard que mai. No ha sigut honorable com a alcalde i això no podrà canviar-ho, però almenys sí que pot ajudar a retornar la dignitat al nostre ajuntament i al nostre poble. I sap com? Dimitint.